un sabor agredolç, perquè hi ha coses que han acceptat, altres coses que s'han quedat fora, com per exemple baixar les ràtios ja a partir del curs que ve. S'han estirat una miqueta més en la proposta retributiva, que ara passem dels 75 inicials en 3 anys, ara són 200 euros en 3 fins a gener del 28, si no recordo mal. Però bé, per altra banda ens estan complicant la vida per a poder firmar un acord en quant a tema plantilles i en quant a tema valencià, perquè al final fins i tot han afegit una proposta que ha fet un sindicat, que no és l'STPB, que som el majoritari, per a desenvolupar la llei de llibertat educativa, però nosaltres el que volem és derogar-la. Per tant, ens estan demanant que firmem desenvolupar la llei de llibertat educativa, no? I això, òbviament, és una línia roja que tenim claríssima que no anem a firmar. Després, en el tema plantilles, sí que havíem arrencat inicialment uns compromisos del tema de formació professional, les 30 hores, recuperar les 30 hores de semipresencialitat i implementar les plantilles en infantil 0-3 anys. Pareixia que sí que anàvem a aparèixer en el document, com a mínim aquestes 2 mesures, però al final no les han posat. Per tant, ja no sabem si podrem o no podrem aconseguir aquestes mesures. Per tant, és una sensació que sí, hem avançat en algunes coses, però que falta encara falta, pensem. La conselleria ens convoca demà a les 2, a veure si hi ha algunes qüestions que puguem acabar de perfilar, i a partir d'ahí posarem a disposició del professorat la proposta per a veure si la ratifica o no. Sí que ens ha advertit la consellera que el tema dels 200 euros és la màxima, el tope, d'ahir ja no podem passar, que no insistim més perquè serà que no, i això és el màxim que podem treure ara mateixa. Però bueno, hi ha altres temes que a veure si podem rascar encara alguna cosa.